Hola, benvinguts a una nova edició de l'informatiu de Televisió Sabadell. Vallès, arrencarem com sempre aquest Telenotícies fent un repàs de l'actualitat i de la informació més destacada de la jornada. El Procicat dona llum verda a un nou paquet de mesures que relaxen les restriccions actuals. A partir de dilluns vinent s'elimina el límit de persones en trobades, reobre l'oci nocturn i també s'amplia a 10 les persones en taules exteriors a restaurants, entre d'altres mesures. Espanya registra el quart preu de la llum més elevat de la seva història i es converteix en el país més car de tota Europa pel que fa al consum energètic. El preu ja frega gairebé els 95 euros per megawatt hora per davant del Regne Unit. En esports, el Sabadell ja dibuixa la temporada vinent amb canvis en l'organigrama. El club comptarà en els propers dies amb un nou secretari tècnic que reforçarà l'àrea esportiva i donarà un cop de mà a l'actual director esportiu José Manzanera, que ha comparegut avui en roda de premsa acompanyat del director general de l'entitat, Bruno Batlle. I l'esgrima sabadellenca està de moda. El club esgrima Sabadell Jaume Viladoms s'ha coronat com a campió d'Espanya en la categoria cadet per equips. En individuals, Alan Fernández també s'ha endut l'or i Sergi Rodrigo va fer podi amb un bronze en el floret masculí. Arrenquem aquest informatiu comentant les novetats importants pel que fa a les mesures per contenir la pandèmia. El Procicat ha donat llum verda a poder gaudir d'espais de ball en festes majors i amplia també a 10 persones les que poden estar sentades en una mateixa taula exterior, això sí, als restaurants. També s'elimina el límit de persones en trobades i es reobre l'oci nocturn. L'esperada reobertura de l'oci nocturn ja té data definitiva. Discoteques i bars musicals podran obrir fins a 3:45 de la matinada a partir del proper 21 de juny. Es fa en aquesta data perquè puguin agafar rodatge de cara a la nit de Sant Joan. A més, les trobades socials seran sense límit de persones, tot ampliant també significativament el nombre de persones que es podien reunir fins ara en una mateixa taula als restaurants, passant de 6 a 10. La novetat més destacada d'aquesta nova actualització de mesures és que les festes majors podran habilitar espais de ball com envelats per primera vegada des que va esclatar la pandèmia. Un altre sector que veu també alleugerida i molt la seva activitat són escoles i gimnasos, que des de dilluns ja no han de demanar cita prèvia als seus usuaris. I també les festes escolars i graduacions, que s'estan podent fer amb un control d'aforament i traçabilitat de contactes. Un altre dels temes que preocupen els darrers dies és el preu de la llum, que continua disparat. Veiem com s'ha registrat en aquestes darreres jornades el quart preu més elevat de la història en el mercat majorista a Espanya, i això també el converteix d'aquesta manera en el més car de tota Europa, coincidint, això sí, amb l'entrada en vigor de la nova tarifa de la llum que va començar, a funcionar a principis de mes. 94 euros amb 63 cèntims. Aquest és el nou preu de la llum en el mercat majorista. Aquesta xifra es converteix en el quart preu més elevat de la seva història i situa Espanya com a país europeu amb la taxa de la llum més cara, seguit del Regne Unit. Aquest augment del preu només afecta els consumidors del mercat regulat. A Espanya es gestionen dos tipus de mercats diferents. El regulat, on està la tarifa al preu voluntari per al petit consumidor, que canvia el seu preu hora a hora i dia a dia segons l'oferta i demanda entre els que produeixen energia. Per un altre lloc, tenim el mercat lliure, on el preu el fixa l'empresa, que l'anuncia i el posa en contracte. Aquest nou elevat cost de la llum afectarà el mercat regulat, que normalment presenta una tarifa més barata que el mercat lliure. En la factura particular, les despeses en llum suposen un 30% del total, i un preu tan elevat dispara els costos en les franges horàries més cares. L'augment desorbitat de la llum es deu a l'elevat preu del gas natural i els drets d'emissió del CO2. A això cal sumar-li l'augment de la demanda d'electricitat degut a les altes temperatures estiuenques. No s'espera que la situació en les taxes millori a curt termini, ja que el preu del CO2 té un recorregut ascendent en la seva política d'intentar eliminar les tecnologies contaminants. Precisament aquesta nova factura de la llum ofereix un tram més econòmic entre la mitjanit i les 8 del matí, així com també els caps de setmana. I això porta a moltes persones a fer servir, sobretot els electrodomèstics, durant aquest període, com per exemple posar rentadores. Però a Sabadell, l'ordenança municipal prohibeix estrictament l'ús d'electrodomèstics sorollosos entre les 11 de la nit i les 7 del matí, també incloses precisament aquestes rentadores. La normativa municipal té com a objectiu ajudar a la bona convivència veïnal i fer que els respectin els temps de descans. Però, en canvi, en les tarifes de la llum que Endesa va aplicar fa dues setmanes, es trepitgen els horaris de l'ordenança amb els més econòmics pel que fa al consum elèctric. Segons la normativa municipal de la ciutat, s'estableix que entre les 11 de la nit i les 7 del matí el límit és de 30 decibels, un límit que superen electrodomèstics com l'aspiradora o els assecadors de cabell, també la rentadora, que genera entre 50 i 70 decibels durant el cicle de rentat, segons les dades de l'Organització de Consumidors i Usuaris. Infringir aquest topall suposa sancions que van des dels 600 fins als 12.000 euros en els casos més greus.
Amb aquestes condicionants, la franja més econòmica, sense saltar-se la normativa pel que fa al consum elèctric, és durant els caps de setmana i festius. Seguim ara posant el focus en l'actualitat del nostre municipi. L'Ajuntament de Sabadell i els agents socioeconòmics segellen una nova aliança per a la creació de la Taura pel desenvolupament econòmic i la competitivitat de la ciutat. El projecte el que pretén és, sobretot, contribuir a posicionar Sabadell com una ciutat del coneixement i de l'economia productiva. L'Ajuntament i els agents socioeconòmics signen una declaració conjunta per la creació de la Taula per al desenvolupament econòmic i la competitivitat de Sabadell. El projecte pretén rellançar el dinamisme socioeconòmic i promoure els actius de la ciutat per mitjà d'aquesta eina de diàleg i col·laboració. L'Ajuntament, el CIESC, la PIMEC, la Cambra de Comerç de Sabadell, Comissions Obreres i la UGT col·laboren per desenvolupar el projecte envers quatre objectius. Els àmbits de treball de la taula seran la promoció de la ciutat i captació d'inversions, un hub d'innovació i de recerca vinculat al projecte Gran Via, així com un pla d'internacionalització de la ciutat i un d'impuls a l'emprenedoria en activitats innovadores. Per primera vegada, doncs, fem una cosa que és importantíssima a la nostra ciutat, que és seure tots plegats en una mateixa taula, doncs, per abordar junts aquest futur. No? Un futur que a Sabadell tenim claríssim des del govern, que ha de passar, doncs, pel creixement econòmic. I parlar de creixement econòmic no vol dir parlar només de l'Ajuntament, sinó vol dir fer-ho molt especialment amb les entitats econòmiques i amb les entitats socials. I, per tant, poder treballar plegats amb totes les complicitats per posar Sabadell al mapa, per facilitar que es vinguin a instal·lar empreses de qualitat també i responsables amb el medi ambient i responsables amb els seus treballadors i treballadores a la nostra ciutat, perquè al final això vol dir més llocs de treball, vol dir gent que ve a viure a la nostra ciutat, vol dir energies que hi ha a la nostra ciutat, inversió que ve i també, doncs, vol dir creació i talent. Les entitats i institucions implicades participaran en grups de treball aportant coneixement i visió crítica com a aspectes clau a millorar. La nova aliança també tractarà la modernització dels polígons i l'impuls de l'eficiència energètica a les empreses fomentant l'economia circular. Així mateix, la taula abordarà l'impuls de llocs de treball de qualitat i la formació de professionals. En matèria de salut, tres projectes d'investigació sobre la Covid-19 impulsats des del Taulí han estat seleccionats per rebre finançament a través de la Marató de TV3. En total, l'Hospital Referència al Vallès Occidental rebrà 1 milió d'euros. La Marató de TV3 finança tres projectes del Taulí dedicats a la Covid-19. L'hospital rebrà 1 milió d'euros que es dividirà entre les tres investigacions. El projecte que s'emporta la major part del finançament, gairebé 385.000 euros, és el que busca identificar elements que permetin saber les persones que desenvoluparan la malaltia de forma greu i alhora que ajudin a preveure la seva evolució. La recerca es titula Identificació i validació de biomarcadors inicials a la fase aguda de la Covid-19 predictors d'evolució i està liderat pels doctors Jordi Gratacós, el doctor Bonaventura Clotet i la doctora Marta Vilaseca. També obtindrà fons de la Marató el projecte sobre la personalització de la rehabilitació de pacients ingressats a la UCI. La recerca, a la qual se li han atorgat gairebé 300.000 euros, està en mans del doctor Jaume Mesquida i el doctor Turgut Durduran. El tercer projecte seleccionat estudia l'afectació de l'aplicació de la ventilació mecànica en els malalts crítics de la Covid-19. El finançament de la investigació és de 375.000 euros i està liderat per la doctora Josefina López, la doctora Laura Amado i el doctor Rafael Fernández. Amb tot, el Taulí Hospital Referència del Vallès Occidental gaudirà d'1 milió d'euros de finançament per ajudar a les investigacions de la Covid-19. En plana de successos, els Mossos d'Esquadra han detingut un veí de Sabadell després d'intentar evitar un control rutinari de trànsit. Després de donar-li l'alto, van escorcollar el vehicle i a l'interior van trobar 900 grams d'haixix i més de 950 grams de cocaïna. Un home de 45 anys i veí de Sabadell va ser detingut el passat dijous a la plaça Sant Julià de Sabadell. Mentre els agents de policia realitzaven un control de pas en aquest punt, van observar com un vehicle feia maniobres dubtoses per tal d'evitar la inspecció rutinària. Els agents van decidir aturar el cotxe i, davant l'actitud nerviosa i incoherent de l'home, es van disposar a escorcollar tant el conductor com el vehicle. La porta del vehicle estava manipulada i dins hi havia guardats 900 grams d'haixix i 955 de cocaïna. A més, el detingut duia més de 1.000 euros en efectiu a la butxaca del pantaló. L'home va passar a disposició judicial com a presumpte autor d'un delicte de tràfic de drogues. El jutjat de Guàrdia de Sabadell ha decretat llibertat amb càrrecs. En matèria d'economia, l'aeroport de Sabadell ha acomiadat maig amb el rècord d'enlairaments i aterratges d'aquest any 2021. Amb més de 5.000 operacions, l'aeroport ja dona mostres de la recuperació després de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19 l'any 2020.
La bona salut de l'aeròdrom va acompanyada d'un augment de més del 6% respecte al 2020. Unes dades que s'expliquen degut al confinament domiciliari que vam viure durant el primer semestre de l'any. Tot i això, si observem les dades publicades per AENA, el mes de maig va significar un augment del 14% respecte al 2019. Un fet molt remarcable, ja que encara estem sortint de la pandèmia que va començar fa ja 16 mesos. D'aquesta manera, si aquest ritme es mantingués durant la resta de l'any, es superarien les 51.000 operacions. Una xifra a la que no s'arribava des del 2007, quan l'aeroport va superar les 60.000. El curs d'activitats per a persones grans de Sabadell ha comptat amb més de 1.200 persones participants en el darrer any, una xifra molt similar a les altres edicions, tot i les dificultats que han derivat de la pandèmia i de la Covid-19. Tot i que el curs es va poder iniciar presencialment, la tercera onada va obligar a canviar-ho tot al format online, realitzant fins a 90 hores de vídeos a YouTube. Les activitats organitzades per la gent gran a Sabadell aquest any han estat tot un triomf. Al llarg del curs han participat més de 1.200 persones, la majoria d'elles majors de 65 anys. Una participació molt superior a l'esperada degut a les restriccions derivades de la pandèmia de la Covid-19 i que no ha evitat que realitzen tot tipus d'activitats. El curs va començar el passat octubre de forma presencial, però dues setmanes més tard el Procicat va recomanar que les classes es realitzaren online. És per això que a través de Zoom i YouTube s'ha pogut continuar en la programació, realitzant des d'activitats físiques dirigides fins a classes d'idiomes. A més, davant la situació d'angoixa de la gent gran, també es van posar en marxa cursos d'acompanyament emocional, una iniciativa que ha ajudat a que puguin treure el malestar derivat de la pandèmia. D'entre totes les activitats, el que més valoren els usuaris és la formació en noves tecnologies, que els ha permès trencar la bretxa digital. Això s'ha ajudat a poder seguir connectats amb les seves famílies. L'activitat virtual ha estat clau per mantenir la participació en el curs. En el canal de YouTube creat per poder retransmetre les activitats Cicles de Vida, compta ja amb prop de 200 subscriptors, més de 18.000 visualitzacions, 21 emissions en directe i més de 200 vídeos publicats. La participació per centres ha estat de quasi 700 persones a l'antic mercat de Sant Joan, 140 al complex de Sant Oleguer, més de 170 al complex Alexandra i al voltant de 200 al del Parc Central. Obrim ara plana esportiva. El Sabadell ja posa en marxa la maquinària per poder preparar-se de cara a la temporada vinent. El director general del club, Bruno Batlle, i el director esportiu, José Manzanera, han atès els mitjans en roda de premsa aquest matí per explicar en què s'està treballant des del club. Tal com ja vam avançar aquest dilluns aquí a l'Arlequinat amb en Xavi Andreu, Batlle ha anunciat que el Sabadell incorporarà un nou secretari tècnic que reforçarà l'àrea esportiva. Un dels punts claus de millora que tenim també per aquesta temporada doncs, és reforçar la part de la direcció esportiva amb un secretari tècnic. És algo que no hem tingut durant aquests anys. Ens hem oblidat que la part més important del club és l'àrea esportiva i reforçarem aquesta àrea. Aquest secretari tècnic s'incorporarà entre avui, demà, passat, aquests dies, ja està tancat, amb el qual ja estem treballant amb ell. El director general del conjunt arlequinat també ha posat èmfasi en el repte econòmic que afronta actualment el club amb la pèrdua d'ingressos que suposa el descens de categoria. Batlle, però, ha afirmat que el Sabadell tindrà un pressupost competitiu la propera temporada. Perquè no ens podem oblidar que baixar de categoria té unes implicacions importants. L'any que ve, a nivell d'ingressos televisius, haguéssim tingut a la Liga no arribava als 6 milions, però gairebé, i aquesta temporada, encara no ho sabem, perquè està la federació treballant amb aquests drets televisius, però s'estima que seria al voltant de 250.000, 350.000 euros. La diferència és molt, molt significativa. Per la seva banda, José Manzanera, director esportiu de l'entitat, ha agraït el vot de confiança que el club ha dipositat en ell i també ha parlat de com s'està estructurant la plantilla de cara a l'any que ve. De moment, no ha donat noms pel que fa, sobretot, a fitxatges, però sí que ha anunciat que en els propers dies es coneixeran alguna que altra baixa. Ya hemos hablado con los jugadores de la actual plantilla, ya les hemos trasladado nuestra idea de futuro. Como ya habéis visto, han habido anuncios oficiales ya por parte de algunos jugadores como Ian, como Ever, como Romero. Lo único que os puedo decir es que al final a nosotros nos gusta tratar las cosas de manera más individual y que los próximos días también habrán más novedades en el sentido ese.
De cara a los jugadores con contrato, también son jugadores con los que hemos hablado, son jugadores que les hemos escuchado y que les hemos trasladado un poco la idea nuestra de futuro, y que cada uno al final pues tiene su situación y que se está valorando un poco entre las dos partes en ese sentido. I encara en plana esportiva, l'esgrima sabadellenca triomfa als campionats estatals. El club d'esgrima Sabadell Jaume Viladom s'ha emportat l'or al campionat d'Espanya d'esgrima. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el campionat d'Espanya d'esgrima a Àvila. El poliesportiu municipal de Sant Antoni d'Àvila ha acollit l'esdeveniment durant els dies 12 i 13 de juny. El campionat ha celebrat les tres armes, espada, sabre i floret, tant en categoria femenina com masculina, així com en prova individual i per equips. El club d'esgrima Sabadell, Jaume Viladoms, està d'enhorabona. Alan Fernández s'ha proclamat campió d'Espanya en cadet i Sergi Rodrigo ha guanyat la medalla de bronze en floret masculí. Pel que fa a la prova per equips, Alan Fernández, Sergi Rodrigo i Héctor Romero s'han proclamat campions d'Espanya cadet, convertint el club d'esgrima Sabadell, Jaume Viladoms, en el millor equip de la categoria. I aquest mes de juny el començàvem aquí a la nostra ciutat de Sabadell amb una gran notícia. La Noa, una nena de 12 anys d'aquí, de Sabadell, aconseguia a través d'un tractament pioner redreçar la seva ceguera. Es trobava en un punt força complicat, es trobava amb només un 3% de visió. Afortunadament, l'equip d'oftalmologia de l'Hospital Sant Joan de Déu, en aquest cas és la unitat de distròfies hereditàries de retina, van doncs, implementar-li un tractament únic, força innovador, que avui podrem parlar amb el coordinador d'aquest equip i que ens expliqui una mica més com han treballat aquesta distròfia hereditària que patia la Noa, i afortunadament ara podem veure que la cosa ha millorat força, la Noa ja pot fer vida força normal en el punt en què es trobava, pot moure's amb força naturalitat, pot llegir inclús textos. Avui tenim el plaer de poder parlar amb el doctor Jaume Català, que és l'encarregat de coordinar tota aquesta unitat que a poc està fent aquests avenços per poder tornar a la vista a totes aquestes persones, en aquest cas els més menuts. Doctor Català, benvingut i gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Hola, moltes gràcies a vosaltres. Ara ho parlàvem, no? Ara fa tot just poc més de dues setmanes que s'anunciava aquest avenç científic. Com està la Noa? Bé, la veritat és que està molt bé, millor inclús del que esperàvem, perquè la cirurgia va ser el febrer del 2020 i ha desenvolupat, ha anat poc a poc millorant la visió i recentment la vam poder veure, inclús està més bé del que ens esperàvem per quan van començar aquest tractament. Ho comentàvem també ara a l'inici, la Noa pateix una distròfia hereditària de retina que, així parlant una mica pels terrenals, no? Pels que no som experts en el sector, és una malaltia que el que fa és que provoca una pèrdua progressiva de la visió. Exactament quin és el cas de la Noa? Bé, les distròfies hereditàries de retina, com has dit molt bé, són malalties de la retina que tenen una base genètica. S'han descrit més de 200 gens que poden provocar aquestes malalties. Llavors, aquestes malalties el que provoquen és o bé que el pacient ja neix amb una visió molt baixa i que també, i més a més la va perdent, o bé neix amb una visió normal o lleugerament reduïda i a poc a poc va progressant cap a la ceguesa. El cas de la Noa és de les primeres, és una nena que va néixer amb molt baixa visió, i a més aquesta baixa visió encara anava empitjorant en el curs dels anys. En el cas concret de la Noa, està provocada per una mutació en un gen que es diu RP65, que el que fa és, actua en el mecanisme de la visió, és a dir, actua en el mecanisme en el que la llum arriba a la retina, que està a la part de darrere dels ulls, i quan arriba a la retina es transforma en un estímul elèctric, i aquest estímul elèctric viatja de la retina cap al cervell, i això és el que ens permet veure. Doncs aquest procés a la retina era el que en el cas de la Noa no funcionava bé per el defecte en aquest gen concret que es diu RP65. I el cas de la Noa, entenc que vosaltres l'enganxeu en un moment ja molt delicat, estàvem parlant de només un 3% de visió, i s'hagués pogut arribar a un punt que fos de no retorn? Bé, desgraciadament aquests tractaments de teràpia gènica, aquest concret, un dels criteris que és molt important a l'hora de poder tractar el pacient és que encara quedin cèl·lules vives, perquè aquestes malalties, com hem explicat abans, són malalties degeneratives i el que van provocant és una mort de les cèl·lules de la retina. Llavors,
Per poder fer aquest tractament, necessitem que hi hagi cèl·lules vives que adquireixin aquest gen que no els hi funciona. Aquest tractament, concretament, és un virus que està modificat genèticament i que se li introdueix dintre el virus el gen que tenen defectuós aquestes persones. Llavors, l'injectem a través d'una cirurgia complexa, l'injectem a sota la retina i allà el virus infecta les cèl·lules de la retina i els incorpora aquest gen que tenen defectuós. Llavors, aquestes cèl·lules que encara estan vives tornen a recuperar la seva capacitat de visió i, sobretot, deixen de morir. Vostè comentava que la intervenció va tenir lloc al febrer del 2020, si no vaig errat, si no l'he entès malament, i entenc que aleshores és un tractament que és progressiu, és a dir, encara hi ha marge de millora per la NOA. Bé, l'objectiu del tractament bàsicament és que no perdin més visió, és parar la progressió de la malaltia. De totes maneres, és veritat que hi ha casos, sobretot com més joves el pacient, que podem esperar petites millores de la visió. De fet, en el cas de la NOA, doncs, ha tingut una millora que és significativa. Ara el que esperem és que no perdi, o sigui, que aquesta millora es quedi estable i que no progressi. De fet, amb els assajos que s'han fet fins ara, el pacient amb més llarg seguiment és un seguiment publicat de 7 anys i aquests pacients sembla que no perden el guany que van obtenir inicialment. I això ja seria un gran èxit per nosaltres. Considereu que fins ara totes aquestes distròfies no n'hi ha cap que tingui tractament. Totes, desgraciadament, s'anaven cap a la ceguesa i és el primer cas d'una malaltia que aconseguim revertir la progressió natural de la malaltia. Clar, perquè entenc que aquesta és una malaltia molt, molt particular, és molt individualitzada a cada persona que la pateix. Crec que parlàvem de més de 200 gens que provoquen cada tipus de distròfia. Sé que és força encara doncs, prematur no? per poder parlar d'un avenç així genèric, però creu que aquest tractament podria ser aplicable en un futur a altres casos? Bé, el que és indudable és que aquest tractament obre una porta d'esperança no només en els pacients que tenen aquesta mutació, sinó altres mutacions semblants de diferents malalties de la retina. Ara mateix hi ha més de 40 assajos clínics en 15 gens diferents de l'RP65 amb teràpies semblants en aquesta. Llavors, aquest avenç suposa que ens obre molt la porta i facilita l'accés en aquests nous tractaments. Aquest no és un descobriment fruit de la casualitat. Vostès, des de l'Hospital Sant Joan de Déu, juntament també amb companys de l'Hospital de Bellvitge, de l'associació Es Retina, han creat la primera unitat de Catalunya especialitzada justament en l'atenció d'aquesta patologia a infants i també a persones adultes. Entenc que volen que a poc es vagi creant una xarxa més gran, que cada vegada hi treballin doncs, més centres i més especialistes. Sí, això per nosaltres és molt important. Nosaltres som un centre de referència que bueno, el Ministeri de Sanitat ha establert diferents centres de referència per diferents patologies complexes, oftalmològiques, i una d'elles són les distròfies de retina. I nosaltres, juntament amb Bellvitge, tenim una unitat conjunta i som un d'aquests centres de referència. Però un dels punts principals d'aquest centre de referència, a més de la participació dels pacients a través de l'associació de pacients dintre l'unitat, és establir unes xarxes interhospitalàries d'atenció als pacients. De manera que el que volem és que tots els hospitals de Catalunya i del reste de l'Estat a poc es vagin incorporant a la xarxa i puguem atendre a tots els pacients independentment d'on visquin. De manera que les proves més habituals que es poden fer en el seu centre de proximitat es facin allà, però que a la vegada aquest pacient tingui accés a través del seu metge referent en el centre d'alta especialitat que som nosaltres, no? Amb l'objectiu principal de que el pacient no perdi el seu referent, el seu metge en el seu centre de proximitat, però a la vegada no perdi l'oportunitat d'accedir a tractaments d'alta complexitat. I entenc també la importància en aquest cas de, com és una cosa força novedosa i que encara està en un estat doncs, força embrionari, de poder compartir no? tota aquesta informació, cada avenç, cada petita passa endavant, és molt important no? per poder acabar ajudant-se entre tots. Efectivament, això és un pas molt important, és com si entréssim a la Lluna per primera vegada. El fet de poder revertir la ceguesa a una persona amb una d'aquestes malalties és molt important i obre l'esperança a tantíssima gent que fa anys i anys que els estaven dient sí, algun dia sortirà alguna cosa, algun dia us podran tractar. Doncs la primera vegada que vam poder trucar
la família de Noa i poder-li dir mireu, tenim aquest tractament, quan el voleu fer? Això va ser un canvi espectacular pels pacients, pels metges, per tota l'estructura que hi ha al voltant d'aquestes malalties. Vostès han aconseguit aturar aquesta ceguesa, també inclús millorar en un petit, en una petita escala, no?, la qualitat de vida del pacient, en aquest cas de la Noa, i sent realistes, quines expectatives es marquen vostès com a professionals doncs de cara als avenços que pugui tenir aquest tipus de tractament en un futur? Ara mateix el nostre objectiu és, en primer lloc, tractar quan abans els altres pacients que tenen aquesta malaltia i que des del maig tenim el fàrmac comercialitzat i estem en negociacions, bueno, sobretot en tot el tema del paper, és per poder començar ja efectivament a fer el tractament. Això és el primer pas i el més important. I després doncs, poder accedir a crear pocs centres d'expertesa en el país que siguin capaços d'aglutinar aquests tractaments i a la vegada ser generosos amb l'accés en xarxa a tots els centres del voltant per poder accedir a tots els pacients que es puguin beneficiar d'això. De manera que puguem extendre aquest tractament a altres tractaments, a altres gens que estan en desenvolupament i que puguin arribar quan abans en el nostre país. Doncs esperem que així sigui, que sempre es pugui avançar cap endavant. Segur que pacients com la Noa ho agrairan. Avui hem tingut el plaer de poder parlar, poder doncs, entendre una mica millor quina és la feina que fan des d'aquesta unitat de distròfies hereditàries de retina amb el doctor Jaume Català. Ell és el coordinador en aquesta unitat que forma part de l'Hospital Senyor de Déu, un equip de professionals que, com comentàvem, no, han pogut doncs, donar-li un bri d'esperança a la Noa perquè pugui encarar el que li queda de vida, perquè és molt joveneta, doncs, amb més il·lusió i més alegria. Doctor Català, moltíssimes gràcies i molta sort per endavant. Moltes gràcies. I perdona, deixa'm deixar l'últim apunt que se m'ha oblidat explicar-vos, que també dintre de la unitat hi ha una unitat d'investigació bàsica i que és molt important també potenciar la investigació bàsica per establir nous tractaments de cara a pacients que no tenen aquesta malaltia, tenen altres formes de malaltia o pacients en els que ja totes les cèl·lules estan mortes, no? Llavors, la investigació bàsica ha de continuar i nosaltres doncs, participem també en això i volem doncs, continuar fent-ho. Moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat de parlar amb vosaltres. Gràcies a vostè, doctor, i novament molta sort en aquest projecte. Gràcies. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem, com sempre, demà a la mateixa hora i amb més notícies amb tota l'actualitat de la jornada. Ens estem actualitzant també a les nostres xarxes socials i al nostre portal web. Una vegada més, gràcies per acompanyar-nos i per la confiança.